Vinga, avui ha estat un dia especial perquè avui hem hagut a Massada per primer viatge d'un secretari d'Estat, d'un rang de ministre francès en context de la Val d'Aran, d'abordar totes aquelles problemàtiques que han haver de la frontera, de la termiera, i que de vera manera volem encadrar en una estratègia que sigui capaç de dar resposta als problemes de ciutadans d'un i altre costat de la termiera. Volem que el Pirineu no sigui vist com una frontera, com una barrera, sinó que sigui vist com un lloc de trobada. Segurament els aranès, i més que res, sap dels problemes que hi ha el context de frontera, les dificultats que ens ha representat històricament, més també en aquest moment, és tan importants, tan transcendentals, tant nosaltres com a la sanitat, depenen en bona mesura d'aquestes bones relacions amb l'estat francès. Per tant, en la mateixa línia de lo que estan desenvolupant des de la Secretaria General de Reto Demográfico en Portugal, on ja hi ha una estratègia signada des de l'any 20 que estem desenvolupant en aquest moment, doncs volem un model similar en la frontera del Pirineu que hagi la capacitat de metre el ciutadà en centre de l'acció administrativa dels estats, i per tant que hi hagi també aquesta capacitat d'estar un instrument que pugui resoldre tots aquells problemes que en aquest moment podem imaginar, que han que veure amb la salut, que han que veure amb l'ensenyament, que han que veure amb el turisme transfronterer o amb la dinàmica de les comunicacions en totes les seves dimensions. Per tant, des d'aquest punt de vista, penso que ha estat una jornada molt profitosa i que a partir d'ací s'enceta una dinàmica de treball que vam a continuar. Per tant, hi haurà trobades suentejades de morir que Veralta se pugui celebrar també en la Val d'Aran, per què no, dilluns la signatura de l'acord.